Bon dia, soc Marilyn Loden. A l'escoltar les vostres paraules m'he adonat que centreu els vostres discursos en la socialització. Però jo pense que és altra causa la que obstrueix les nostres aspiracions laborals. Mirem al nostre voltant, en el nostre lloc de treball. Hi ha dones en càrrecs gerencials? Se'ls respecta les seues opinions? Se'ls respecta igual que els homes? Si eres dona, veus àmplies possibilitats d'ascens? Si la resposta és no per a aquestes preguntes, és molt probable que en el vostre lloc de treball hi hagi un sostre de vidre. Bon dia, avui és un dia molt especial, ja que la setmana que ve tenim el selectiu i és l'última classe que tenim junts. Abans de començar, m'agradaria preguntar-vos quina carrera voleu estudiar. A mi m'agradaria fer algo relacionat amb l'espai, com astrofísica. Molt bé, te pega molt. Irene? A mi també m'agradaria estudiar el mateix que Jordi. Estàs segura? Sí. Astrofísica? Sí, hi ha moltes matemàtiques, No ho pensaré. Esteu a l'equip? Gràcies. Endavant. Gràcies. No t'ho he dit, saps el que m'han oferit? El què? Una plaça per a la investigació sobre les ones gravitacionals. Però te ho has pensat bé? Tu saps tot el que tens que denunciar. Mira'm a mi. Ja fa quasi 50 anys que vas crear el terme sostre de vidre. Tanmateix, els seus ciments encara són molt forts en la ciència. Per això, nosaltres de majors volem trencar el sostre de vidre. Tots i totes sota el mateix sostre.